Benvingudes i benvinguts novament a Xarxa MOC. Avui tenim el plaer d'entrevistar el president de l'Institut d'Estudis Catalans, Joan Domènec Ros. El senyor Ros és catedràtic d'Ecologia per la Universitat de Barcelona. Bona part de la seva tasca se centra en la conservació de la natura i l'ecologia general. En aquest sentit, el professor Ros ha col·laborat amb la Generalitat de Catalunya dins el Consell de Protecció de la Natura i coordinava la Càtedra UNESCO de Medi Ambient i Desenvolupament Durable a la Universitat de Barcelona. Ara, com a president de l'Institut d'Estudis Catalans, ha manifestat el compromís ferm de fer recerca i estudiar l'alta cultura catalana i divulgar-la, i fer que tant la llengua catalana com els estudis i la recerca desenvolupats en aquesta llengua vagin avant. Precisament, avui la pregunta que volem llançar al senyor Joan Domènec Ros està relacionada amb l'Institut d'Estudis Catalans. Senyor Ros, què és l'IEC, com s'estructura i quines funcions fa actualment? Molt bé, doncs l'Institut d'Estudis Catalans és una acadèmia una mica especial perquè, a diferència d'altres acadèmies on s'hi arriba quan un ja té una certa edat i més aviat doncs, ja no fa recerca, va ser creat precisament per fer recerca en un moment, fa més d'un segle, quan la Universitat Catalana era molt fluixa, quan no semblava els que la van crear, bàsicament Prat de la Riba, que llavors era president de la Diputació de Barcelona, semblava que calia donar un cop de timó a la recerca en general, a la recerca del que s'anomena catalanística, és a dir, del patrimoni lingüístic, cultural, arquitectònic, històric, etc. del país. I això ho va fer tan bé l'Institut que ja fos les pintures romàniques del Pirineu, ja fossin les excavacions arqueològiques d'Empúries o d'altres llocs, o ja fos la fixació de la llengua a través de Pompeu Fabra i de la secció filològica, va esdevenir ja des de ben aviat una entitat, un centre de recerca ben reconegut, important a tot el món. De fet, així ho va reconèixer la Unió Acadèmica Internacional, que ja l'any 22 va acollir l'Institut com una de tantes acadèmies, institucions sàvies de tota Europa. Avui dia l'Institut ha canviat una mica, ja es pot imaginar, un segle i 7 anys que han passat des de la fundació, però segueix fent recerca i bona recerca, no només en llengua i no només en patrimoni, sinó pràcticament en totes les àrees, en totes les branques, podríem dir, de l'art de la ciència. Per exemple, en ciències biològiques, en química, en física, en geologia, en filosofia, en dret, etc. Podríem esmentar pràcticament totes les ciències. Això ho fa, i les humanitats, naturalment, això ho fa a través del treball d'uns 200 membres de l'Institut, als quals s'han d'afegir una 50 o més de membres corresponents repartits per tot el món, que s'apleguen en 5 seccions, la filològica, la històrico-arqueològica, les dues de ciències biològiques i de ciències i tecnologia, i la de filosofia i ciències socials. A part d'això, a part d'aquesta activitat de les seccions i dels seus membres, l'Institut és especial també perquè és una espècie de paraigües d'una trentena, exactament 28 societats filials, algunes de les quals molt actives, com la de biologia, la de química, la de matemàtiques, que treballen, que estan formades per socis que paguen una quota, que editen revistes, que publiquen ciència en cada un dels camps i que conjuntament amb les seccions fan de l'Institut una potència editorial en llengua catalana enorme i una potència científica també molt gran, molt important. Hi ha una característica molt especial que no totes les universitats o centres de recerca tenen i que l'Institut la manté, és a dir, fer la recerca al nivell més alt possible, divulgar-la, publicar-la i sobretot fer-la en bona part, no diré totalment, en bona part en català. Una part d'aquesta recerca sí que és exclusiva de l'Institut, és el que anomenem catalanística, en el sentit que
el patrimoni cultural, històric, arquitectònic, filològic, etc., doncs entenem que l'Institut ha fet i fa actualment una contribució molt important al coneixement d'aquest patrimoni. D'altra banda, i m'he referit a les publicacions, d'altra banda l'Institut és avui dia, i això no és d'ara, ja fa temps, és l'editorial científica en català més important de tots els països catalans i de tot Espanya, i podríem dir de tot França i de tot el món, perquè clar, doncs, més que publiquem nosaltres en català no publica ningú. Això té dues vessants, una, publiquem la ciència que fem, com és lògic, i una altra la publiquem de manera que sigui accessible a un públic general, que no sigui només el públic expert, de manera que les publicacions científiques que tenen el nivell que han de tenir, si no, doncs, no som res en el món de la ciència, i afegim publicacions d'un nivell mitjà i publicacions pedagògiques, de manera que ja sigui en el camp de la matemàtica, de la física, de la química, mestres de secundària o professionals d'altres camps poden aprendre, poden tenir accessible amb un llenguatge que ells podran transmetre als seus estudiants diferents maneres d'ensenyar la ciència que conreen. Això jo trobo que és un factor important, però obliga a un altre aspecte que també l'Institut s'ha caracteritzat, ara no és per sort, no és l'únic que ho fa, però en el seu moment era trencador també, i és que la ciència, la gran ciència, es fa en anglès a tot el món. Aquí, a Espanya, la fèiem en espanyol, a França en francès, etc., però mica en mica es va girant cap a l'anglès. I hi ha el perill que el vocabulari científic es perdi en el pas aquest de l'espanyol a l'anglès o del francès o de l'italià en cada cas. De manera que una labor molt important de l'Institut hi ha sigut des de bon començament fixar no només el llenguatge literari, el popular, sinó el llenguatge científic, de manera que ens puguem entendre els professionals de tots els països catalans parlant un llenguatge que no calgui recórrer a l'anglès o una altra llengua, romànica o no, per entendre. Doncs voldria esmentar que els criteris que es fan servir bàsicament són tres. Parlem del taburet de tres peus que és necessari per ser un membre de l'Institut. El primer, naturalment, és l'exigència científica, que la persona que sigui triada sigui un expert de reconeguda solvència en el seu camp, que tingui publicacions, que sigui un professional, sigui de la universitat, del centre de recerca corresponent, etc. Aquest és fonamental. Però n'hi ha un segon, que és que, en certa manera, aquesta excel·lència no estigui renyida amb el fet de l'amor al país i el treballar pel país, amb totes les seves vessants. Podríem dir que, a part de l'excel·lència científica, hi ha una pota de patriotisme que pot tenir moltes formes, però que ja ens entenem. I la tercera pota, que també és molt important, i per això deia al començament que hi ha una certa diferència amb acadèmies on s'hi arriba després d'una vida molt llarga de recerca o d'estudi amb altres entitats, la tercera pota és el compromís de que aquest membre treballarà també per l'Institut, com ha treballat per la seva universitat o pel seu centre de recerca. És a dir, la vida de recerca no acaba quan entres a l'Institut com a membre, perquè hi ha tota una sèrie d'activitats que se li demanen als diferents membres que formen aquesta acadèmia d'acadèmies, com diem nosaltres sovint, però que no és una acadèmia ni és un centre de recerca, sinó tot alhora. I després hi ha una cosa que ens sembla que és molt interessant: tota la producció científica en forma de revistes, en forma de monografies, és accessible, està tot digitalitzat, no només les publicacions recents, sinó les antigues. S'ha fet un esforç molt gran per poder digitalitzar material publicat a començaments del segle XX. I no només això, sinó que des de fa 2 anys, em penso, tots els actes, conferències, taules rodones, etc., es filmen i són accessibles a la biblioteca de l'Institut. En aquest sentit, jo crec que l'Institut, i dintre dels marges econòmics de la crisi actual,
doncs, ha fet molt bona feina en el passat i esperem que pugui fer-la en el futur, perquè no tot s'acaba pagant amb diners, sinó amb l'esforç dels seus membres, que aquest no ha de faltar de ben segur.